aquest espai meravellós d'aquestes valls que ens tenen el cor robat. I moltes gràcies per ser-hi. Avui comença el Dansàneu i ho fa en aquest marc i amb aquesta proposta única. Atàvic de la mare el teu auc és tan pregon que no... Que Adolf Hitler, que així es deia aquell exaltat orador, lo llop se'n feia el valent tras dels altres caminar. Brollador de llengua. Totes tres alhora amb banalitats pamfletàries i carrinclones. Aquests nois joves que es presenten i la primera cosa que diuen és que jo, com a creador, penso que... Aquests són els pitjors de tots, els pitjors de tots.